Monsieur Busquets. Michel Platini, exjugador francès i president de la UEFA. És a dir, que s'encarrega de... Algú sap què fa un president de la UEFA? Monsieur Marcelo. Marcelo Vieira Silva Júnior. És brasiler i lateral esquerre, com Roberto Carlos, però amb més cabells. Diuen que és graciós, però els culers no els cau gaire en gràcia. Comencem ara el judici de la UEFA pels suposats insults de Monsieur Busquets a Monsieur Marcelo. Però abans hem de complir amb el protocol. Agafi't aquí, sisplau. I vostè agafi d'aquí, sisplau, molt bé, estiri fort. I ara, vinga, agitin, agitin, fort, fort. El judici! El judici! El judici per saber si li va dir mono! Monsieur Busquets, podria repetir aquí el que vostè li va dir a Monsieur Marcelo? Mono loco, como mono, loco coco, ñoco ñoco, loco loco, como... Monsieur Busquets, en veu alta, sisplau. Ah, perdó, perdó. Li vaig dir mucho morro. I ho torno a repetir perquè quedi ben clar. Li vaig dir mono. Mono de... Mentira! Li vaig dir mucho morro, perquè són bullaques i em va fer placa-placa en tot el jato. Vull dir que em va introduir el dit al globo ocular. Així. Ah! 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 I des d'aquell dia m'ha deixat sense visió perifèrica en aquest ull. Ah, i la culpa és del Marcelo, que movia els braços així com un... No! En ningún momento toqué Busquets. Fue el que se puso detrás mío, me obligó a agacharme y casi me rompe el... Ah, no? És que se't deixa sec. Però jo no li vaig dir mono, perquè dir-li això seria un insult per... El mono! Però vaig passar el mono per provocar-me. I el... Me acerqué para decirle que era un... Inútil! Va ser inútil mirar d'explicar-li que no l'havia insultat. I jo volia perquè a mi el Marcelo em cau. Fatal! Eu va ser fatal! Y después de eso, se pasó todo el partido tirándome plátanos. Y en el club del vestuario se puso una capucha del Ku Klux Klan. ¡Esto es mentira! Ordre a la sala. Bon, està bé, està bé. Com que és impossible arribar a una conclusió basant-se en les seves declaracions, decidirem, com sempre es decideixen les coses de la UEFA. Traurem una boleta, senyor jutge, quan vulgui. Procedim. Ah! Una Marieta! Ah, la, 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 la. Oh, jo, sóc una Marieta, sóc una... Bé, i ara... I ara el veredicte. I el veredicte diu que el senyor Busquets és... innocent!